l'esforç que allí van fer tot el que es va cremar. Perquè aquella zona es va cremar als anys 80, es va cremar als 60, es va cremar als 50, es va cremar a la Guerra Civil. I sempre hi torna a haver bosc. I el bosc és allà. Però el Pau, el Jordi, el David, el Jaume i el Ramon, a mi no me'ls tornarà ningú. De manera molt contundent, el cap dels Graf ha mostrat la ràbia del col·lectiu davant les crítiques de relaxació rebudes i ha plantejat la necessitat d'un canvi de mentalitat a l'hora de fer front al foc. Estem fent un esforç per algo que no s'ho val tant. I com a país ho hem de reflexionar. Hem d'entendre que vivim en un país que crema i que en certs moments crema i l'hauríem de deixar cremar. I quan se pugui, la pagarem. Ell mateix va fer la previsió meteorològica el dia que van morir els bombers. Sabia que el dia seria dur, que les ratxes de vent augmentarien. No s'esperava, però, que al migdia hi hagués tantes represes simultànies. Un escenari que va obligar tots els bombers a ubicar-se en zona segura. Els Graf Barcelona van tenir sort i el vent va fer que el foc girés a l'últim moment. Els Graf de Lleida, però, no comptaven que a prop tenien una zona de vegetació encara no cremada. I aquí tenim una situació d'accident, però no és un accident de 6 persones, és l'accident de tot l'operatiu. I els protocols de seguretat van funcionar bé, tots, excepte un. I no perquè l'apliquessin malament, sinó perquè per l'atzar tenien per sota seu una zona verda no identificada. En la seva compareixença, el cap dels Graf ha posat en dubte la decisió dels bombers de l'Aragó, els BRIF, de marxar fora de l'incendi. Segons ell, no van aplicar correctament el protocol. En lloc de demanar ser evacuats, s'haurien d'haver quedat en una zona segura i donar suport als Graf. Roger Rovira, TV3, Parlament de Catalunya.